un historiador d'Albaida, Abel Soler, que ha treballat la història d'estos pobles i que coneix molt bé la documentació, encara que d'aquest edifici crec que ell no l'ha estudiat, però ell sosté la idea de que la Torre Nord, és a dir, esta d'ací, la Torre Nord seria una torre islàmica més antiga que la resta de l'edifici. Probablement és del segle XIII o fins i tot podria ser anterior, que és la típica torre de defensa semblant a la de Carrícola o la d'altres llocs. Diguem-ne que el període de l'edat mitjana anterior al segle XVI segurament ens hauríem d'imaginar una alqueria minúscula en una torre de defensa fora de l'alqueria. I a partir del que s'ha escrit, el que podem dir és això, de moment. Pel que sabem de la construcció de la fàbrica de l'edifici d'aquest palau en la seva globalitat, la construcció segurament és del segle XVI. Segurament és del segle XVI. Aleshores, és possible que es veiés tinguer en una torre feudal, que seria la torre més antiga, i que en el segle XVI, per algun motiu, perquè tingueren, s'establiren així de manera més estable, etc., construïen el que és el conjunt de l'edifici. Sabem que hi ha altres edificis molt, molt semblants a este, que estan construïts exactament de les mateixes tècniques constructives i tenen la mateixa tipologia, que són de principis del segle XVI i estan molt ben estudiats. El cas del Palau d'Alaquàs és el més ben estudiat i el més ben conservat, també. Este tot apunta a que és un edifici que es va inspirar o es va construir al mateix temps, respon al mateix context arquitectònic. Això és evident, això és evident. Si el d'Alaquàs es va construir, i això se sap segur, en la dècada de 1520, este és molt probable que també es construirà per aquests anys. És molt probable. L'edifici té elements renaixentistes, per exemple, l'arc de mig punt de la porta principal, l'abundància d'arcs rebaixats en les finestres de la lògia, que són les que estan en paral·lel en la part alta de l'edifici, i en l'interior del pati. Tot això són elements del Renaixement, de les construccions valencianes del Renaixement. En el segle XVII-XVIII s'adaptaria a usos diferents, a usos domèstics diferents. Això seria una cosa del segle XVII-XVIII, que és una època d'expansió econòmica, de creixement demogràfic, etc. Aleshores, l'edifici anterior seria més aviat una fortalesa més opaca de lo que ha sigut posteriorment. Per tant, reformes en l'edifici probablement n'hi han hagut moltes al llarg de la història. Sí que sembla clar que hi ha un gran canvi en l'ús de l'edifici en el segle XVIII. I la documentació que coneguem també apunta en aquesta direcció. Això sembla evident. I després, en el segle XIX, segurament és quan es van construir aquests jardins, és el més probable. El teatre que hi havia en l'interior de l'edifici segurament data del segle XIX, són usos habituals en el segle XIX i no anteriors. Per tant, és evident que l'edifici ha sofrit moltes reformes, fins que va arribar al segle XX. Vaja.